nens i nenes i famílies, com esteu? Avui us explicaré un conte que va passar en un bosc amb un petit mussol. Què li devia passar al petit mussol? Voleu saber? Escolteu, escolteu. Una tarda de boira, un fort udol va ressonar per tot el bosc. Els animals estaven espantats. Era potser un llop? L'eriçó, valent, va treure les seves pues i va donar un cop d'ull darrere dels arbres. Però allà no hi havia cap llop. No, sinó un petit mussol que plorava molt i molt fort. Què et passa? Li va preguntar l'eriçó. T'has caigut del niu? El petit mussol va negar amb el cap i va seguir plorant. Aleshores, el corb va posar-se al costat del petit mussol i li va preguntar: t'avorreixes? Vols jugar amb aquestes pedres de colors? Però el petit mussol va negar amb el cap i va seguir plorant. L'esquirol es va apropar d'un salt. Pling! I va exclamar: segur que el petit mussol té gana. I li va donar una nou, però el petit mussol la va escopir i va seguir plorant. Els mussols no mengen nous, va dir el talp, que va sortir de sota terra. Es va apropar àgilment al mussol i li va prometre: si deixes de plorar, et faré un bonic regal. El talp va crear un collaret preciós tot de floretes, però el petit mussol va negar amb el cap i va seguir plorant. Aleshores, mireu qui va aparèixer. Va aparèixer un escarabat vell i va dir: prou ja de tant plorar. En els meus temps això no passava. Potser vols que et castigui? El petit mussol va començar a plorar encara més fort. Tots els animals del bosc van renyar a l'escarabat i li van dir: no pots espantar els mussols d'aquesta manera. I l'escarabat va dir: només era una broma, mireu allà. Allà hi ha una telaranya, una teranyina vella, el podríem gronxar. Això segur que li agradarà. I tots els animals van anar cap allà i van començar a gronxar el petit mussol. El van posar a la teranyina i mentrestant el talp cantava una cançó de bressol molt bonica, però el petit mussol no parava de plorar, fins que de sobte va sortir volant i va arribar on estava la seva mare. Ella, mireu,
Ella el va abraçar molt fort i li va preguntar: «Digue'm, petit, per què plores així?» Tots els animals escoltaven amb atenció perquè també volien saber-ho. El petit mussol va deixar de plorar. Es va eixugar els mocs i les llàgrimes i aleshores va piular molt i molt fluixet i va dir: «Ja no me'n recordo». I conte contat, conte acabat. Aquest conte ens vol ensenyar que moltes vegades plorem i no sabem per què, i l'únic que necessitem és una forta abraçada de la nostra mare o del nostre pare o d'algú que ens estimi molt, i necessitem aquell moment de sentir-nos als braços d'algú. Oi que alguna vegada potser us ha passat que ploreu i no sabeu per què? Doncs al petit mussol també li va passar. Un petó molt gran i que vagi molt bé. Adéu!